La setmana que ve se celebra el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI, una cita que a nivell local també té els seus espais de reivindicació. Precisament avui mateix, en aquests moments, a Caldes de Montbui s'està celebrant una sessió per donar visibilitat a la diversitat sexual i de gènere. Tenim allà a la Gemma Permanyer. Gemma, amb protagonistes destacats, oi? Exacte. Tal com deies, el dia 27 de juny se celebra el Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+. A Caldes es commemorarà aquest mateix dia 27 amb la lectura d'un manifest a la plaça de la Font del Lleó, però durant tot el mes ja es van fent diversos actes de sensibilització. Un d'ells és aquesta xerrada que s'està fent ara aquí mateix, el TOC, l'espai de juvenil. Nosaltres som al pati del TOC, de seguida parlarem d'aquesta xerrada, però qui ens acompanya ara és la regidora d'Igualtat, Feminismes i Polítiques LGTBI, l'Àngeles Llibé, que ens explicarà doncs, tota aquesta aposta de Caldes per la igualtat i també per la sensibilització al voltant de les polítiques LGTBIQ+. Benvinguda en directe a l'Info Vallès, Àngeles. Hola, què tal? Bona tarda a tots i a totes. Explicàvem això, aquesta feina de sensibilització que esteu fent des de l'Ajuntament, que aquest mes s'accentua. Heu iniciat una campanya als comerços. En què consisteix? Sí, pràcticament estem fent moltes campanyes i en diferents sectors. I creiem oportú i convenient que s'ha d'implicar tota la societat i totes les persones del nostre municipi. D'aquí ha sortit la iniciativa de poder fer una campanya de comerços i establiments lliures de violències masclistes i LGTBI-fòbiques al nostre municipi. Això consisteix en que se poden apuntar tothom que vulgui, tots els comerços i establiments del nostre municipi, i nosaltres, des de la regidoria, la tècnica d'igualtat i feminisme i polítiques LGTBI, es fa una formació. De fet, aquesta tarda ja han fet els primers comerços que s'han apuntat i han fet aquesta formació. I després tenim unes normes com un decàleg, diguem, que s'ha de complir i així poder garantir, no?, que aquests establiments i aquests comerços al nostre municipi estan lliures de violències masclistes i apostem per això, no? I aquestes persones que tinguin aquests establiments tindran aquesta formació i sabran com actuar en cas que es trobin en qualsevol tipus de violències de qualsevol tipus al nostre municipi. Tindran també, després de fer aquesta formació i també complir aquest decàleg, els donarem un distintiu municipal, el qual podran tenir al seu establiment conforme pues, estem adherits a aquesta campanya. Paral·lelament, també heu fet un treball a les escoles que vau iniciar l'any passat i seguiu fent aquest any. L'any passat fèieu parades als patis i crec que aquest any el que feu és un porta-a-porta, classe a classe. Sí, sí, pràcticament hem començat, com tu ben dit, has dit, l'any passat vam començar fent una paradeta, diguem, a los patis dels instituts, però ara hem anat més enllà, no? I què hem fet? Fer, com diuen, un pas a classe. Hem començat ahir per l'Escola Pia i de veritat que crec i així ho considero, que el més important és arribar el missatge directe. Aquest pas a classe ha anat superbé perquè nosaltres hem entrat a totes les classes i hem donat el missatge clar, primer de sensibilització, de per què, i també explicant del servei que tenim, però a més sensibilitzant que tothom, no?, estem compromesos, tanto comerços, tanto tota la ciutadania, però nosaltres també apostem per la coeducació, que és indispensable, com els deia ahir a tots els joves del municipi, que ells sempre deim, no?, que són el futur, però realment també són el present. I hem de començar per aquí, fent aquesta sensibilització i per a poder aconseguir un municipi lliure de violències masclistes i LGTBI-fòbiques, perquè tenim que aprendre a conviure en llibertat des del respecte i la llibertat, sense importar el tipus de pell, l'orientació sexual o la religió. I això estem fent i estem encantats perquè aquesta penso que és una aposta molt bona i estic realment agraïda perquè l'oportunitat que ens han donat també el professorat de poder entrar i interrompir uns minuts, però penso que ha estat molt, molt bé.
Doncs moltes gràcies, Àngeles Llibes, per acompanyar-nos i explicar-nos aquestes tasques de sensibilització, com aquesta xerrada que s'està fent, com us dèiem, aquí al TOC. I per no interrompre-la durant el directe, el que hem fet és parlar amb les dues persones que l'estan fent, una advocada i una persona que ha fet un videopoema. Ara descobrirem què és això. Doncs falten pocs minuts per arrencar aquesta xerrada que es farà aquí al TOC i som amb la Jennifer, que és l'advocada que la farà. Jennifer, benvinguda en directe a l'Info Vallès. Hola, gràcies. T'anava a dir benvinguda, tu també. Bueno, tots som benvinguts aquí. Escolta'm una cosa, tindrem aquí un auditori juvenil. Aquest acte s'emmarca en el mes de l'orgull, com hem explicat abans. Què és el que traslladaràs als joves com a advocada? En principi és el coneixement normatiu tant del col·lectiu LGTBI i d'una llei que és poc coneguda, que és la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que no només és diversitat sexual, és tots els col·lectius que puguin estar discriminats, i aquesta llei el que fa és abordar la interseccionalitat, no? O sigui, una persona que pugui tenir una diversitat de gènere, per exemple, i que pugui tenir un altre, no?, eix de discriminació, i penso que és molt més completa que l'altra llei, i crec que és d'obligatori coneixement per tota la població, perquè garanteix uns drets mínims que és obligatori que tots sapiguem que podem exercir amb les institucions d'aquí, del nostre país, de Catalunya. Quins són aquests drets? Doncs en principi, actualment hi ha una part de la població que està discriminada per raó, no? Per exemple, el tema de suburbis, no? El tema de les zones més rurals, els pobles, per exemple, no? Barcelona ciutat seria com el centre on hi ha moltes activitats, hi ha molts instituts, no? Per exemple, el tema del col·lectiu LGTBI, el col·lectiu T, no, que diem, el trans, transgènere, transsexual, per poder fer un acompanyament en el seu procés de trànsit, ha d'anar a Barcelona, no? I aquestes coses queden una mica despenjades a segons quins territoris de Catalunya. Doncs en aquí aquesta llei intenta abordar totes aquestes discriminacions per raó de lloc de viure, lloc de naixement, expressions que podem tenir, per exemple, amb la nostra llengua, no?, que també podem tenir segons, o idees polítiques, també religions. Tot això englobaria dintre del col·lectiu LGTBI, per exemple, una persona que pugui ser trans del col·lectiu romaní, doncs aquí també abarcaria tota aquesta discriminació. Els joves et solen plantejar dubtes en aquest sentit? Sí, de fet també soc tallerista amb la Generalitat, faig tallers tant a primària com a l'ESO, i abordem un dels tres eixos, és la diversitat sexual i les relacions, no?, sexoafectives. I hi ha molts dubtes, molts, i crec que tenim els grans, tenim una feina a fer i un deute amb els nostres petits perquè puguin créixer en un coneixement tant del propi cos com dels seus dubtes, poder tenir respostes, no imposicions, i que puguin triar de manera lliure, en un espai lliure, en una terra lliure, en el que ells mateixos puguin dir què són, com se senten, i hem de fer un acompanyament que sigui complet. Doncs estarem pendent de què els expliques. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Aquest acte es complementa també amb el passi d'un videopoema que l'ha fet la Cristina, que també la tenim aquí al costat. Benvinguda, Cristina. Hola, gràcies. Explica'ns què és el que veurem i què ens explica amb aquest videopoema. Doncs a mi m'agrada molt fer videopoemes amb una compte d'Instagram i, bueno, doncs m'hi fixo moltíssim que hi ha gent fantàstica escrivint i és com una comunitat i m'agrada moltíssim transmetre missatges. En aquest cas potser és més emotiu, no? Realment és una història real que explicaré en el videopoema. És una mare que li escriu una carta a la seva filla, que és lesbiana, i, bueno, doncs li dona tot de consells que se li podria dir a qualsevol persona, vull dir, que sigui valenta i que, bueno, va semblar que era un missatge molt maco avui en dia, que em sembla que tot és molt més fàcil, però encara per ajudar molt més. Doncs també estarem feliços de veure el teu videopoema. Espero que us agradi. Com l'has fet? Com l'he fet? En moltes hores, perquè jo no hi entenc gens de tecnologia i, bueno, ja fa potser un anyet que estic fent videopoemes i, bueno, amb un programa d'internet i posant la música, buscant les paraules exactes, el missatge que jo vull transmetre, i hi ha molt de carinyo i molt d'amor. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho, el veurem d'aquí res en aquesta pantalla que tenim aquí al darrere, on ara hi ha aquest lleó amb les ungles pintades que des de l'any passat, doncs, anuncia tots els actes del mes de l'orgull aquí a Caldes.
que ens explicaven ara mateix aquí a la sala d'actes del TOC, la commemoració del Dia de l'Orgull aquí a Caldes continuarà dilluns que ve amb una performance i la lectura del manifest que es farà a la plaça de la Fondalló, a banda de totes aquestes activitats de sensibilització, ja ho direm, que es fan tant a comerços com a escoles, que ens ha explicat la regidora fa un moment.